Sí, molt bon dia. És un acord d'intencions, però en seu unànim té la garantia de que transcendirà més enllà d'aquest mandat, que és el que encara haurem d'esperar a Ciutadella per tenir nou sòl industrial. L'ampliació del polígon en 390.000 metres quadrats, que es ve tramitant ja des de fa 14 anys, es reactivarà ara, després de l'acord unànim assolit ahir per al plenari municipal a proposta del PP. Però des del govern avisen que no es veuran encara els fruits d'aquí a un any i que primer, per exemple, s'hauran de contestar les al·legacions d'Endesa i demanar a Pime que faci un llistat de les empreses que realment es volen implantar en el polígon i que no ho poden fer per manca d'aquest espai. És una de les peticions i dels acords que es van prendre ahir en plenari. Diu el PP que hi ha fins i tot empreses que pensen abandonar el polígon de Ciutadella en no poder ampliar els seus negocis i en estar sotmesos a uns preus especulatius. Hi ha poques parcel·les, són cares i massa petites. La necessitat ha anat en augment des que està en marxa el dic d'Ossan Blanc i és precisament el creixement espectacular del nou port exterior de Ciutadella el que empeny bona part de la demanda. Toca donar solucions i agilitzar els tràmits que l'administració sabem que no acostumen a ser massa ràpids.